Buenas tardes, las 7 de la tarde comenzamos la tertulia de opinión y debate. 3 días nos quedan para que acabe esta precampaña, campaña y se celebren las elecciones locales y autonómicas. Al control del sonido, Roberto Bojado, les habla Chimo Tirado. Y gracias a toda la gente que nos sigue por las redes sociales de Castelló Información y Vilar a la Información, y también la que nos ve a través de la televisión de Castelló, televisión de Vinaròs y televisión de Sports. Rafa Moner, bona vesprada. Molt bona vesprada a tots. Enrique Domínguez, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Lluís Callerissa, bona vesprada. Bona vesprada. Pepe Lló, bona vesprada. Bona vesprada. Vosaltres heu sentit parlar molt d'economia o de projectes industrials en aquesta campanya electoral? Algunes coses soltes, no, Enrique? Home, en el... directament en els debats no, però com ha coincidit en el Port de Castelló l'empresa... Bueno, ja, això ja, parlarem després. No, ja, l'empresa aquesta que ho ha presentat, però directament... No creus que és el gran oblidat? Perquè molts parlen, farem això, farem l'altre, baixarem impostos, baixarem l'IBI... Home, sí que han dit, jo és que vaig seguir un poc indirecte i després el dimecres hem diferit el debat en apunt dels candidats de Castelló. I sí que puntualment parlaven les ajudes que necessita el sector ceràmico que lleguen perquè és imprescindible, el que deia un poc el manifest d'este èpic i poc més. Però res més d'això del tema industrial... Ho dic perquè per baixar impostos... Sí, sí, baixar impostos sí, tots. Per fer el que tinguin que fer, n'hi haurà que tindre economia productiva, perquè els diners no hi són de baix de les pedres. Entonces, no he sentit parlar de ningú projecte important d'economia en la província de Castelló... En general, en algun lloc sí que s'ha parlat, concretament perquè ho sé, però poca cosa. Jo crec que és la gran oblidada d'aquestes eleccions. Se veu que més val la pena vendre altres coses que no... L'últim punt era model econòmic que cada un proposava i la veritat que no n'hi havia molta història. Jo em pareix que els dos grans partits, el PSPB i el PP, sí que... Molt bé, Aixina, PSPB, perquè la gent... Es diu Aixina, no? Claro, és que la gent no sap ni què se diu Aixina. Bueno... Nosaltres parlem bé. Home, clar que sí. Que dic que sí que, per exemple, del que has dit tu, que hauria de veure a nivell local, sí que realment els dos, Aixina, ells te diran que no és exactament el mateix, però tot el que és això de mantindre bonificacions pel comerç local i reactivar l'activitat i que l'IBI no queremos subir-lo o que siga bajant, totes aquestes coses, això te diuen els dos. Claro. Sí, sí, sí. Perquè, clar, no poden... Una altra cosa és això com se conjuga quan diem que si a lo millor les ciutats estan, com hem dit altres vesprades, si estan ben articulades o dissenyades perquè efectivament el comerç, en el cas del centre, sí que aconseguisca sobreviure, se pot accedir al centre i aquestes coses. Però d'això, per exemple, jo sí que visc que confesse que això sí que ho he mirat. Però això no és economia, Rafa, això és... Bueno, té que veure també... Si ho estiren, tindran que dir alguna cosa del seu pressupost, no? No, Pepe? Dic jo, no sé. Jo vull dir una cosa important. Dic. Jo crec que s'ha parlat més. De gasto. De gasto i... I no d'economia productiva. I tu més. I no de com generar riquesa. Claro. És a dir, així anem a... fer el que no han fet en els últims X anys, tant els que manaven com els que manaven antes, estem en projectes grandiloquentes. L'altre dia en Villarreal va aparèixer que anaven a enterrar la via. Fa 40 anys ja parlaven d'enterrar la via. Ara és d'ací un any. Però si llitges, tota l'entrevista és si me venen diners d'Europa, si me venen diners de la Generalitat, si me venen diners de no sé quantos, és a dir, estem preparant. És que el projecte així crec que són a munts milions, no? Això és d'Adif, el de la via de Villarreal. Sí, no, però al final resulta que tots parlen. La va publicar Castelló Informació i Vilaròs Informació, perquè la gent no ho sap. Allí la vam llegir. I està parlant-se de gasto, de gasto, de gasto, però com dia Ximo, d'economia productiva no se parla. I no se parla ni a nivell local, ni a nivell autonòmic, ni a ningú nivell. És molt fàcil. L'economia, en termes absoluts, és molt fàcil. Ingressos menys gastos. Arrima del micro, Lluís. Ingressos menys gastos, no? És a dir, quan està previst que tu ingresses en la teua activitat econòmica i quina és la despesa que tu vas a tindre en aquest mateix exercici econòmic. Llavors, si tu tens més gastos que ingressos, automàticament t'apareix. En el nostre cas, la deuda d'Espanya en 2023 és de 1.490 milions d'euros.
un 4,5% més en la tasa interanual. Però Espanya, no? Pot fer-ho, Lluís. Espanya pot fer-ho, però un ajuntament li deixen pujar més de l'X%. Claro. No pot emetre deute. Efectivament. I ahí ve la segona part. No? És a dir, al final el que hi ha que ser és responsable. I jo penso que en moltes ocasions, en les eleccions, se parla de tot menys de responsabilitat. És a dir, és molt fàcil i ven molt bé i suma tot qualsevol tipus de subvenció, ajuda, pagueta i el que tu vulguis. Però crear puestos de faena o buscar projectes productius que generen empleo i que d'alguna forma generen riquesa econòmica, social i laboral, això és molt difícil. Entre altres coses perquè fa molt de temps que no estem en la búsqueda de grans projectes productius o de buscar o d'incentivar la productivitat, sinó que estem en marranyatge, en un debat de que si este mos explota, de si este d'alguna manera el que està és explotant a tots els espanyols o mos està robant perquè està ficant uns preus molt cars dels que tocaria, etc. Coses que dius, que fàcil és criticar, però que poques iniciatives per a generar empleo mínimament de qualitat que parlem moltes vegades, sí, sí. És a dir, no sé, i això és el més important, no? Perquè al final tot això acaba en un concepte que és rellevant per a qualsevol inversor, que és la credibilitat. L'efecte país o de l'efecte país, si parlem a nivell nacional, a nivell espanyol i a nivell de la nostra comunitat, no? L'efecte a nivell de comunitat. Ja havia pensat que dia, jo està dient país a la Comunitat Valenciana. No l'han convençut. No. Encara no. N'hi ha una cosa de la que sí que se parla, indudablement, pues no sé si la Volkswagen ve a Sagunt, pues és un logro i és un logro important. Però només dona la sensació de que per la gent que dirigeix la política el que busca són els grans titulars, és a dir, aquesta gran empresa que ha vingut caldria saber a canvi de què, però al final ha vingut. Però l'economia és bastant més que tot això. I a mi, i estem dient-ho moltes vegades, me preocupa el que estan buscant grans concentracions d'activitat econòmica en macroempreses, i en canvi tu vas passejant, el que diem sempre, vas passejant pel centre de Castelló, pel centre de qualsevol ciutat, i passa el que passa, el se vende i el s'alquila és el que més n'hi ha, inclús en puestos que antes se pegaven bascollaes per poder alquilar un puesto d'ixos. Entonces, però ahí, si no, perdó, cap. El plantejament que jo crec que, des del meu punt de vista, falta és el parlar en l'idioma del carrer. Te fan uns mítings als que conviden a tots els convençuts. És a dir, és molt fàcil omplir un míting si poses autobusos i li dius a tots els afiliats i als amics dels afiliats i a la família dels afiliats, a veure un partit de futbol i a la sogra i a això i a l'altre, anem a veure el míting. A tots els càrrecs, els que estan en el poder, tots els càrrecs esteu obligats a vindre al míting i aplaudir, i si a més fas filtros perquè no te se colen ningú dissident, pues més encara. És a dir, per què dimonis servissen les campanyes electorals? Jo cada vegada dude més d'ella. Vaig més i vos deixo parlar. Enrique, algú ha sentit parlar d'alguna proposta seria en agricultura? Algú ha sentit parlar d'alguna proposta seria en el tema d'avuies? Sí, per exemple, en l'entrevista que publiques en Castelló Informació en la candidata del PP, ella parla de lo que parlen tots, és a dir, hem de fer incentius fiscals en l'agricultura. Perdona, tu pots fer tots els incentius fiscals en una activitat que si l'activitat no li dones uns visos de viabilitat, no aprofita per res. És a dir, és el que estava comentant antes. N'hi ha una dicotomia entre els polítics, els partits i la gent del carrer que cada vegada
viuen en mons més diferents. I, sí, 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 no, però ahí, claro, això encaixa encara més en el que jo t'estava, en el que estic comentant, és la falta d'aquesta de mentalitat crítica i en què sempre volem por què fan els de més per nosaltres i què podem fer nosaltres per de més. Volem que ens ho facin, no fer-ho. I ahí és on ve la falta d'aquesta societat civil que no se preocupa. Però tornant a lo que tu dius de les grans obres, aquesta megafactoria de Sagunt, estan preparats ja tota la tipologia de treballs que faran falta, els cursos i tot, allí, perquè estiguin ja la gent preparada? Una. I ara me recordo que feia 50 anys, era quan se volia instal·lar la Ford, que és un altre tema, la Ford de València, ja se parlava de que era millor una grandíssima inversió o potenciar totes les mitjanes o xicotes inversions que n'hi ha en una àrea perquè tirin endavant la producció i la productivitat. En aquell moment se va decidir per la gran empresa, ara pareix que tot va per aquesta gran empresa, i mentre, per desgràcia, la xicoteta mitjana no se dedica o se fa l'esforç per a incidir ahí. I clar, això és un problema que està ahí, però en tot cas el comerç que tu dius, el comerç de Castelló és molt especial, no, no és el problema de falta de que la gent de parxen els cotxes, no. Si vos recordeu, quan se va fer Carrefour l'any 1986, tots els comerços, això va trencar pressupost comerços molt tradicionals, però després inclús la pròpia Carrefour han tingut que muntar una tenda al centre perquè ha canviat la tipologia de comerç. Carrer de Llosa, quan se va instal·lar la Petronas de Llo, això desapareixerà, no sé què, al contrari, ara funciona. El problema del centre de Castelló és la desunió total de les associacions de comerç. Hi ha dos o tres, cada una la d'ells. I estàs dient fa anys, eh? Fa anys. I seguís igual, i no sóc el més interès perquè tinc companys de treball que estaven que ho portaven. Ja ho sé, ja. És a dir, això és el gran problema del comerç de Castelló. Cada bola d'ell, com en la taronja, i com, com en la ceràmica, i com en turisme. Rafa. Jo, coses que també pense, jo diria alguna cosa diferent. Perquè tu dius en els programes, però que al final n'hi ha... No, són eleccions... No, que ho conten a la sí, gent. Sí, sí, però són eleccions locals. Entonces, a lo millor el d'un poble o de Castelló té que dir algo i solen tindre, igual que acabem de dir ara, lo de l'incentivo fiscal, solen tindre allò de posarem sol, com era, no? Suelo a disposició industrial. Entonces, clar, si tu ho fiques així, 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 inclús anem a suposar que a lo millor algunes empreses puguen vindre. Bueno, pues si se fiquen ahí, no, van allà, no se fiquen allà. No, entonces, pot pareixer, no, inclús, que n'hi ha un fracàs. I tens ahí 800.000 metres quadrats de Parc Castelló. Una pelea de competències que entonces, un ho ha fet mal, l'altre ho ha fet bé. És que el problema, és que tampoc, el problema és que són eleccions tampoc municipals. Això. Municipals. I moltes vegades les decisions són supramunicipals. Clar, no... Luego estaria bé, correcte, a un cert nivell, tornem, pensar això. Tornem al mateix que hem dit, vale, moltes vegades. Pues, no? Lluís, que les propostes les facin els candidats autonòmics. Has sentit algun dels candidats autonòmics d'aquests temes? No. No, però en Rodalies però... mateix, el problema és que depèn tot d'Adif. La Generalitat ha demanat en el seu moment diverses vegades que li se traspassi les Rodalies al govern autonòmic, no se traspassa, i en el qual en València i en Girona estan conformes tant. Home, demanen tantes coses i millorar la finançació, però n'hi ha una cosa que explica el per què, no, però Catalunya i el per què cada un fa els seus polígonos. El tema és que tu fas una requalificació de sòl i com supostament has millorat el que li compren, el que li compren, el valor d'aquest suelo, estàs assassinant el 100% i se beneficia un percentatge. El que guanya sempre és l'Ajuntament. El que guanya sempre és l'Ajuntament, que t'augmenta la seva recaudació com a conseqüència de tot el derivat d'ell. I, a més, quan més ne faça, més recauda. El que ha tingut la sort o la desgràcia... Però recaudarà si algú se col·loca allí. No, recaudarà perquè si tu t'has requalificat el terreno, i aquestes obres que fa l'Ajuntament no les fa l'Ajuntament, no. Les paguen, sí, la propietat. Les paguen la propietat. I a més es comences a canviar un IBI que era de 5 i passa un IBI de no sé quantos. Sí, sí. Però Pepe, sense obres, i és el cas personal d'Almassora, hi ha una zona, la que està baix del polígono del Pol Boverot, que farà 15 o 20 anys que està com a sòl industrial no programat, o sigui, no urbanitzat. Hem estat pagant com a sòl industrial l'IBI fins fa el 2015, en el que, com no funcionava, se manté la qualificació d'industrial, però paguem com a rústic. O sigui, paguem menys, però seguís allí.
És més, ara aquest polígono ja n'hi ha aquí, possiblement per una possible ampliació del que n'hi ha, ja n'hi ha qui està comprant francais a 3 o 4.000 euros per allí i això. Però això és una altra història. És a dir, que aquest problema està ahí sense tocar, sense fer res. Sempre és dir, però justifica el per què se'n fan tantes coses. Sí. Perquè els ajuntaments encantats de la vida. Però me referia que en si mateixa és com una competència que se queden entre ells que pot ser roïn, perquè al final el que sí que seria la bona notícia és que se treballe perquè vinga tal empresa o tres empreses. Claro. No perquè ho diga que ficaré el sòl industrial a disposició, no, no. Mira, no sé si m'he explicat un poc millor ara. Sí, això és un dels problemes que jo recordo quan vaig començar a treballar a la cambra en 1972. En el 75 vaig fer un estudi que se deia polígonos industriales especializados. I clar, veies que en aquell moment tenies la millor zona d'un terme que podia ser l'agrària, i això se dedicava a sòl industrial, i la del costat del marge Miger, que era secà, aquell res, aquell perfecte. O residencial. Que, residencial, és a dir, i aquesta col·laboració intermunicipal, res, i s'instal·laven els possibles polígonos, que no tocava... Però està tot clar, està però, tot bueno, dit. Això està tot dit. I després una altra cosa. En la província de Castelló, l'interior, tenim molts problemes d'avui, ja. Quasi tots els pobles. Només has sentit parlar un polític d'intentar solucionar el tema d'Auia de l'interior de la província de Castelló. Només un. Els demés, mutis. Ni ho han tret, eh? Ni ho han tret. Quan això... No n'hi ha l'alcalde que siga. Quan això són dos problemes greus que té l'interior de la província de Castelló, només per la gent que està allí, sinó per la gent que va estiuetjar o perquè s'hi pugui instal·lar qualsevol xicot petita indústria en l'interior de Castelló. I perquè si volen afrontar el tema de l'Espanya vaciada, el menys que pots donar és un mínim de servicis. Però sí. Jo insistisc en que sent important els servicis, tu per retindre gent en un puesto, el que li tens que donar és una viabilitat vital. Sí, sí. És a dir, que se pugui guanyar la vida en aquest lloc, en l'activitat X, la que siga, sí. En l'activitat X. Que tinga escola i que tinga bar. Això és important. I que tinga un mig de vida. Sí. Perquè si té bar i té escola, però no entren... Però avui el teletreball te permetiria en una bona... Sí, però té treball. Entre altres coses... Tindria treball, sí. El teletreball te permetiria si tingueres una mínima cobertura. Bueno. Però si tu te nixes... si no tens connectivitat... I te'n vas a Beo o te'n vas a Benitandús, sí, que tens que 18 habitants, però no. que tenen dret a viure, que tenen dret a viure, la cobertura telefònica que té ja és la que és, ja és la que és. Entonces, està molt bé el teletrabajo, clar, en la Castellana de Madrid. En la Castellana de Madrid podràs fer meravelles i tindràs una velocitat extraordinària i les 24 hores del dia, 365 dies a l'any. Però te'n vas a molts pobles de la plana, no estic parlant ja de l'Alto Maestrazgo, i la cobertura que tens d'internet no te permetis aquesta fal·làcia d'anem a fomentar el teletrabajo en l'Espanya vaciada. En l'Espanya vaciada és impossible teletreballar en la majoria dels llocs. I després indirectament en els programes potser també parlen de temes de transport, és que perquè això també és una... Claro, està associat a l'activitat econòmica, sabem que és important el transport de datos per internet és una cosa, però el físic també, tant per passatgers com a mercaderies, i me pareix que també ha hagut algun anunci o en algun programa pues, se torna a parlar del corredor mediterrani, o per simple, si pensem en Castelló, estàs pensant, que m'ha paregut llegir-ho, no? També que volen incrementar freqüència de busos urbanos i tal, vull dir, parlant de transport... I de trans a Vinaròs? Una cosa és lo local. No, però quin increment d'autobusos, si no tenim ni per pagar els que tenim el manteniment, que ho hem de ficar més autobusos? Que a veure, que tornem al mateix de sempre. Jo era per traure el tema. Tornem al mateix de sempre. Anem a precisar-lo. Tot això del transport públic està molt bé si tu invertixes en el transport públic i que la cobertura del transport públic en número i en freqüència d'alguna forma te permetis que disminuir l'ús del transport privat, però si resulta que el transport públic el tenim com el tenim perquè no tenim pressupost per a fer un manteniment òptim,
pues al final pase lo que está pasando. Se diu, en inglés es reliability, ¿no? Claro, si es decir, al final la realidad te pega los morros, ¿no? Es decir, que la idea es buena, pero tú no me metes, ¿qué me invertir? No, es que no tinc recursos. Como no tinc recursos, porque la financiación es la que tinc, es la que es, y eso siempre es culpa de tercers, mai de primers ni de segons, pues al final pase el que pase. Yo creo que al final, cuando tú ves un programa electoral, y ahora estaba revisando algunos de los programas electorales, pero digo, es decir, al final todo acaba en todo yo de bones, aquí es buenas intenciones que vaig a hacer, claro, pero sí. ningú después no de alguna forma me capitalizará lo que faré en los próximos años, y ningú me controlará lo que faré en los próximos años. Ni la memoria porque al final tornem a lo mateix antes. Cuando parles de benestar social, el benestar social no entén de sigles polítiques, entén de persones. Y las empresas, los partidos políticos, la sociedad son personas. Por tanto, no tendría que haber ningún problema si busquemos el bienestar social. El problema es cuando la política se transforma, como han dicho en una ocasión, en jocs de feina, en una serie de millores respecto a una situación anterior o una situación de que se podría vivir en otras circunstancias, y fa que de repente pues se convertís que en un mix de generar ingresos particulares. Entonces la política se convertís más en una lluita de intereses particulares, que ya vegáis hasta costa entender que siguen de partit, una profesión que es ahí sí, ¿vale? Costa entender que siguen hasta de partit, ¿vale? De intereses particulares, y no el bienestar social, porque el bienestar social dudo mol que no se pongasen a entender ni el Partido Popular, ni el Partido Socialista, ni Podemos, no ni Compromís, ni Vox, no, es decir, ho dic en serio, si es bienestar social, yo tengo que ser, tendrían que de alguna forma unificar criterios en ese sentido, ¿no? Claro, si tú busques el factor diferenciador para poder tindre ese hueco electoral, claro, ahí tú estás enfatizando en cuestiones que lo que para mí me crea una aberración perdida, para un otro es lo más bonito del mundo, ¿no? Pero si parlem en términos de sostenibilidad, pues muchas de las propuestas que se fan en un programa político saben que no son viables. Bueno, no va o incluso son contradictorias. No, y entre otras cosas, porque si uno analiza quina és la distribució del gasto del pressupost, en campanya electoral tot són inversions grans, que si farem això, que si farem l'altre, i tu mires la distribució del pressupost i el pressupost per inversió, n'hi ha tantes obligacions de tot tipus, entre altres del personal de tot tipus, sí, inclús el personal polític, que a l'hora de la veritat dius, i per tots aquests macroprojectes que dius, què queda? Quin percentatge? El mínim? Ixa és la pura realitat. O que mos ho paguen els altres, que és el que la coletilla, si mos ho paguen. Rafa, parla dels transports, després parlarem també de comerç exterior i després d'una cosa que tenia Lluís molt graciosa. Jo, sobre... perquè penso que enganxa bé, hem dit alguna de transport i també de lo dels programes, i també n'hi ha alguns partits, o també ixen les notícies, allò de la prohibición de los vuelos de corto radio, que están ahí algunos molt encesos en això, perquè que contamina molt el cotxe, no, el vehicle privat, i que si n'hi ha, ja són distàncies fins a 500, 600 quilòmetres, si dos ciutats, ese és l'argument, no, estan unides per tren, si pot ser d'alta velocitat, pues millor, vull dir que està a 3-4 hores com a molt, pues deberien d'eliminar-se aquests vols, perquè això al final tiene que ser bueno. Entonces estan apareixent notícies, França, i entonces no sé si és d'ahir o dispus d'ahir, clar, ho dia per això, una per dir un detall de la notícia, que a lo millor algú s'haurà d'anar a compte, va Lluís que s'ho llis tot hasta el final, no ho sé, però després una implicació. Jo volia fer aquest comentari perquè és que me tinc que estrujar el cap per veure, no ho sé, veure coses rares. Esta és la història. Tu dius Lyon, per exemple, en França, dius els vols de Lyon a París. Entonces, si tu dices esa notícia, te diuen des de hoy, quedan, no, des de mañana, tal, quedan suspendidos los vuelos, tal. Perquè, clar, de Lyon a París n'hi ha alta velocitat. Seguís llegint i al final de la notícia fica excepto para aquellos casos en los que haya conexión con vuelos internacionales.
si dices això bé, entonces estás dient-me, estás dient-me que no estás no estás eliminant los vuelos de corto radio. Me estás dient que a lo mejor en vez de hacer 5 al día habrá 4, pero si de Lyon a París y después ni allá es para anar a Estats Units o para anar a Madrid, Canadá o a un siga, y eso seguísen existint. Punto 1. Después, pero queda muy bonico dilo, Rafa. Ya sé que queda, pero bueno. Queda bonico. Y después, yo di per això de que les decisions estes de que n'hi ha passatges que connecten en altres, perquè no n'hi ha vols directes, anem a suposar que ara, com estem així a la comunitat i també n'hi ha eleccions autonòmiques, pensem en València. O pensem en Castelló. Perquè, per exemple, tu dius, no, ara ja no té que haver València-Madrid, no? Seguint aquesta lògica, o Castelló-Madrid. Que no sé si l'encetaran, però a este pas, no deu, claro, segons alguns, no deurien d'encetar-lo. Entonces tu dius, vale, entonces, si jo vull anar a Londres, pues nada, pues entonces, sí que fique Castelló-Londres i València-Londres. Entonces lleve vols, o sea, passatgers que connectarien en Madrid, vaig a llevar-los d'ací. I si es lleve, entonces tu a lo millor, per exemple, a nivell país, vols ajudar a que a les aerolínies unes compren a altres, anem a dir-ho així, no és això, és el grup Iberia en, vale, en Europa, pots acabar fent-lo, ells tenen dos hubs, o el hub que seria Madrid, però si tu fas mesures d'estes, el que fas és potenciar a tres hubs, que en este cas seria pues Londres, perquè com tu me quieres prohibir el vuelo corto, entonces si ho de Castelló o València vol anar, pues lo que faré a Nueva York, diu, pues ja està, el que tinc que fer és anar a Londres o a Amsterdam, i d'ahí anar a Nueva York, perquè este me l'han llevat. Te vaig explicar-te... Lo qual... Vale, i tant que, i entonces resulta que a lo millor resulta que acabe, entre cometes, contaminant algo paregut i damunt potències de manera estratègica, una decisió, no sé si és errònia, però la fiquem així damunt la taula, potenciaries els hubs a tres països i tu te pegues a tu un tir al peu. Te vaig a ficar un exemple molt, estat simpàtic, molt clar, sí, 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 molt clar. Sí, sí. Un cas que he viscut avui. Això és pensar molt, eh? Un membre del tribunal on estava jo és d'Irlanda i ell vola de València a Lanzarote i Lanzarote a Dublín perquè és molt més barat que volar des de València a Dublín. És a dir, per el que estem parlant d'algunes qüestions. Al final, tot això... A veure, és a dir... Hi ha dues coses. En la qual contamines més. Claro, efectivament. O sea, efectivament. Per això t'he dit que les coses al final s'ha de veure el que és la xarxa, claro, sencera. Claro. I no hi ha banda. Efectivament. Oh. Tu dius, che, és que hi ha un vol que va de Castelló a Madrid i un que va de València a Madrid. Pues tot depèn. Si resulta que el de València a Madrid el que ens evita és que hi haguen 100 cotxes que vagin de Castelló a València d'anar i tornada, pues a la millor compensa. O a la millor no, però al final és eliminar per eliminar, per generar un titular populista, no dona d'alguna forma la solució al problema real. Està clar, i això ho hem dit en més d'una tertúlia, que el transport que més contamina, possiblement per volumen, sigui l'aèreo. L'aèreo, perquè el nàutic, que també contamina prou, però no, carrega molt grans volumens. Però és que ells el que se defenen, Lluís, perdona, que és que una cosa és l'emissió per passatger quilòmetre, que això és una cosa, correcte, però després és clar, si n'hi ha molts passajeros quilòmetre que van en cotxe, o molts passatgers quilòmetre que van en avió, al final, quan mires el total, claro, els de l'aeri se defenen dient que nosotros solo representamos el 3% o el 4% del total d'emissions. I després que no oblidem una cosa, claro, fonamental, no? És a dir, un vehicle, sigui transport aeri, sigui transport terrestre, sigui transport... contamina infinitament molt menys en 2023 que el que contaminava en els anys 70. Sí. És a dir, el que s'ha anat tractant en els últims anys millorar, és de buscar una major eficiència en el que és el consum per a generar també un menor impacte en el que és la emissió de gasos a l'atmosfera. És a dir, i avui per avui encara no n'hi ha ninguna alternativa real a el que és el transport per carretera en els vehicles de consum, perquè dius, la bateria
ni de ayun, la autonomía de un coche de batería es la de un coche de un motor gasoil o un motor de gasolina, sobre todo un motor gasoil, ¿no? Y después la vida útil, que sea una de las cosas que ahora estas comienzan a aparecer en el tablero de las empresas, la vida útil de un coche de batería se está ficando en ducte respecto, por ejemplo, a la autonomía en capacidad de kilómetros y demás que tiene un coche de diésel. Entonces, al final, es lo que tú estás diciendo, Rafa. Sí. Cuando tú fiques en una taula una serie de factores en una perspectiva que no busca interés, sino que busques es cómo pueden mejorar la situación actual, correcto. Entonces, cuenta que hay factores que son... O sea, yo no veig hoy en día un... Y acabo rápido, 20 segundos. No veig hoy en día un avión en baterías. No lo veig. No lo veig. Y respecto a lo que estaba comentando de esas noticias de que los vols curts los suprimís. Sí, es que n'hi ha una corrent ahí de... Sí, sí. Yo lo que me plantejo es França que no es solo los vols lluny, sino que n'hi ha un, sobretot a nivell Europa, sobretot a nivell Europa, una tendència a prohibir sense alternatives operacionals vàlides que probablement estan portant a que Europa cada vegada siga menys competitiva, Europa cada vegada siga més pobreta, Europa cada vegada siga menys influent. Perquè tu dius, anem a llevar aquests vols. Primera, tot l'esforç que haurà estat fent, per exemple, l'aeroport de Castelló, en fer enllaços a curt terme, per Real Decreto, ho elimines i ho suprimisses. T'has carregat uns anys d'esforç, estic parlant d'este, com puc parlar de qualsevol altre? Segon, així, com els que fan aquestes normes són els que tenen l'aeroport propet i els que tenen els transports públics fàcils i concrets, no se donen compte de que el que viu en l'Espanya vaciada o agarra el seu Land Rover de fa 40 anys o no pot arrimar-se a ningú lloc perquè no li han posat el que l'altre senyor, el que ha fet la norma, sí que té, i és el transport públic a la porta de sa casa. Entonces, n'hi ha una tendència a prohibir sense haver pensat i sense tindre solucions alternatives reals per la totalitat de la gent que cada vegada estan creant més uns de primera categoria i uns altres que no arriben ni a tercera. Clar, clar. Però d'això que tu dius del posar el vehicle a la porta de casa, tot és qüestió de diners. Si en Castelló mateixa, ja veus, tots els autobusos que van a Morella, crec que n'hi ha un o dos al dia. Si n'hi hagueren quatre, seria perfecte, però això ho has de pagar. Són línies no rentables. I has de pagar. Torrent Domènec? El mateix, i Torrent Domènec. No, tots, no? No, tots. Però si l'autobús el pots tindre, però ho has de pagar. Però com no ho tens, es no ho prohibisques. Es paga la Generalitat, eh? La Generalitat. Sí, no, però ho has de pagar. Però, Enrique, com no tens, no prohibisques no. L'altre. No, ja, no. Tu elimines que un cotxe vagi dins de les zones de baixes emissions i torni al mateix exemple. Te veu del Bocàsser. Te veu del Bocàsser. En un cotxe que no se l'ha pogut canviar perquè no li fa falta un altre cotxe. No és que no se l'hagi pogut canviar, és que no li fa falta canviar-se'l. I que ve a Castelló o se'n va a València perquè no té el servei públic que necessitaria per complir en aquestes exigències que des d'un despatx li han imposat, i resulta que arriba a València i no pot arribar. Però és que tampoc té l'alternativa d'on deixar el cotxe i després el transport públic adequat. I si deixa el cotxe, a lo millor li costa més l'aparcament del rato que està allí que el viatge d'anar del Boca serà a València i tornar. És a dir, estem en una eufòria de prohibir coses a curt termini sense tindre alternatives reals i pràctiques que jo crec que és qüestió... Ara vaig afegir. De qui la societat civil... que tu també pregones en l'últim article que has fet, que la societat civil es comença a ser forta. És a dir, els partits polítics són necessaris, però qui controla els partits polítics? O, de veritat, es comencem a desenvolupar una societat civil en capacitat de dir
sou els nostres empleats i així els que manem som vosaltres, o difícilment aquest país i aquesta Europa tindrà solució. L'article que s'ha referit Pepe és el que ha escrit Enrique Domínguez en Castell Informació, si algú vol llegir-lo. Lluís, anava a una anècdota de lo que has contat tu, el professor Ise, que té que volar de València a Lanzarote, de Lanzarote a Dublín. Pues mal fet això, eh? Mal fet perquè el que fan quan arriben a Lanzarote, a l'aeroport, com és l'aeroport franc, sí, compren botelles de vi de la varietat que tenen, que és Malvasia, clar, se l'emporten cap allà i el que han fet és que les que ens porten així a la península valen el doble, de lo que valien fa dues setmanes. O qüestió d'agències que cada que els interessa més i si no té poc bitlletatge i a l'Índia i tu quan mires a veure què t'interessa, doncs veus que tens més econòmic i ho fas, o sigui que això... Des de la política de les empreses. Per seguir l'exemple de França i per lo que està dient, de que a vegades se fan mesures i no hi ha alternatives, encara que hi ha, a vegades no sabem per què no s'implementen. Per exemple, qualsevol de nosaltres o dels que es escolten o es veuen, diu, pues vull anar a Toulouse, no? A Tolosa. Pues tu fa uns anys, no fa tants... Tolosa no és Toulouse. En castellà diuen que sí. Però vull dir... Tu pots agarrar, sí, també hi ha una Tolosa, sí. Hi ha una Tolosa, sí. Sí, Toulouse. Però vale, Toulouse, tu podies pujar-te'n així, al tren, sí, en un tren a Castelló, arribaves a Barcelona, transbordaves, i entonces Ise, que ja era operat per la SNCF, per la francesa, tu arribaves fins a Toulouse o a Lyon. O també París. Curiosament, des d'ara fa uns anys, no s'ha renovat aquest acord de col·laboració. Una cosa curiosa també... I entonces, què has de fer? Agarrar el cotxe privat, volar, i està l'alternativa del tren. Entonces, són normes... Per lo que dius. Bueno, si té que haver algú que cuida de nosaltres, supranacionalment en este cas, no supralocal, supranacionalment, té que dir, n'hi ha una política de transport europea, caramba, ¿cómo que yo no nos ponéis de acuerdo? Tendríais que ponerse de acuerdo. Trens nocturnos que en molts països estan tornant a ficar, així s'han suprimit pràcticament tots. Molt bé. Correcte. Però vaig a una altra cosa, és a dir, tu, per exemple, el trajecte... No ho feia aposta. El trajecte Madrid-Barcelona... Surt un tren, pràcticament, si no cada hora, doncs, una freqüència, però sí, la qual cosa el pont aeri pràcticament ha desaparegut. Però clar, és que la freqüència de trens és molt més alta que la que havia de freqüència d'avions. Clar, ahir surten... I ara n'hi ha més operadors. Correcte, i damunt està més operador i damunt molt més econòmic. Sin embargo, quan te surtes d'este cogollonet de que és el trajecte Barcelona-Madrid, quan te'n vas a Barcelona o València o València-Alacant, no, Barcelona-València o Barcelona-Alacant. Ja canvia molt la cosa, ja canvia moltíssim, ja canvia moltíssim. I inclús el Madrid-València encara, però quan te'n surtes del Madrid-València torna a canviar molt. Entonces, claro, tornem al mateix antes, és a dir, diem una sèrie de mesures que queden molt bé en un titular, però després no tenim una alternativa real que realment compense aquesta falta, aquesta mancança de servici. D'ahir el que parlàveu antes dels servicis públics, de que no, és que com millorarem els servicis públics per a eliminar el transport privat, ja, però això qui ho paga? Enrique, parlem de comerç exterior, contamos un poc com ara d'este primer trimestre. Jo veig que també tens el paper d'ahir, el de març. No, però este va néixer el divendres, el dissabte, però... Ells parlen del mes de març respecte al març de l'any anterior i els 12 mesos anteriors al març respecte als 12 mesos anteriors. A mi m'interessava més que això, que el març es nota una lleugera milloria en el comerç, en valor, tal vegada en metres quadrats o en metres o en tonelatge no, però m'interessava veure el primer trimestre respecte al primer trimestre. I a més comparant Castelló, Espanya, Comunitat Valenciana. Doncs bé. Comerç exterior. Comerç exterior, estem parlant comerç exterior. En el cas d'Espanya, diguem, en aquest primer trimestre hi ha un increment del 15%, quasi un 15% a nivell d'Espanya, en aquest trimestre respecte a l'anterior, i a la importació un 4%. En Comunitat Valenciana un 11% i pico, un poquet menys, i una baixada de 2% i pico en importació. I en Castelló un increment del 25,5% en exportacions. Increment en exportacions i quasi un 20% de reducció en importacions.
El caso de Castelló es muy especial. ¿En diners o en metros? Bueno, estamos hablando, en valor. En valor, valor, valor. Que para mí es lo importante, no es... Sí, sí, sí. Pero lo que diré ahora después. ¿Por qué bajan las importaciones un 20%? Que y ahí es recurrir al tema del análisis del mes, pero que Castelló sabe que la mayor parte, una parte muy importante de las importaciones son los crus de petróleo. Y en ese trimestre la refinería ha reduït molt i la importació també ha venut exportat menys, en el qual la baixada fonamental se diu, diguem, aquesta baixada dels combustibles que baixen en, sí, baixen en una, bueno, una barbaritat, sí, prou. Baixen en un 34%. Hi haurà un altre mes, no?, el tema de la matèria prima de l'argila. Sí, no, ixe, la que és la baixada, que és el grup 25 d'importacions, i se baixa un... quasi un 80% de mes a mes, març sobre març. Pues bé, però jo després volia veure què passava en el sector ceràmic i mes a mes, perquè és important. Primer, el mes a mes global. El valor ceràmic en el mes de gener va tindre en valor una baixada del 9% les exportacions. En febrer, del 7,5%. I en març és on se produeix el canvi, que hi ha un increment del 16,5%. És a dir, que en març hi haurà que veure si continua a partir d'ara i si comportament n'hi ha un increment d'un augment en valor. El conjunt, diguem, del trimestre en exportacions del sector ceràmic té una lleugera baixada de l'0,15% i en importacions, encara que és molt, molt poc important pel sector, un 11,5%. Però, a més, també és important en tonellatge. Què passa en tonellatge en exportacions? En el mes de gener... N'hi ha una baixada, en conjunt del trimestre hi ha una baixada del 17% de tonellatge exportat de producte ceràmic, en gener un 28, quasi un 29, en febrer d'un 23 i en març augmenta el 0,9%. Però és que a més també el propi ICEX, que és el que produeix la informació, dona la informació, jo no l'havia descobert fins ara, ho he reconeixent, de lo que és el clúster ceràmic. Me parla de l'exportació i importació de frites i de maquinera ceràmica. I en el cas de les frites, el trimestre, no ha fet el mes per mes, n'hi ha un increment de l'1,4% en exportacions i un increment del 34%, quasi percent, en compres de fora del sector. I en maquinària ja té un augment de quasi el 22% d'exportació i una baixada del 85% respecte al que va ser el comportament de l'any anterior. Per què aquesta baixada? Per a mi n'hi haurien diverses raons. Una, que les empreses que han tingut necessitat de fer inversions i que molta maquinària, la forta, ve de fora, pues no, bueno, ho has fet ja antes, o a partir de l'any passat de febrer has reduït un poc aquestes expectatives d'inversions i d'ahir el fet, diguem, de poder importar menys. En conjunt, el clúster ceràmic, els tres en el trimestre, pràcticament està un 0,02 d'increment d'export en valor de comportament. És a dir, que per a mi això el que significaria veure què passa en març o en abril, i a partir d'ara, i per a mi vull entendre que hi ha un xicot canvi de comportament ja a partir d'ara. El clúster ja que tindrà en compte que des del representava de les exportacions en aquest trimestre d'enguany el 43, quasi 43% de totes les de la província, mentre que l'any anterior era un 54%. I dins d'ahir també és important que la ceràmica és un 34%, les frites un 9% i la maquinària un 0,03. És a dir, que això és el comportament i és el que a mi seguiré analitzant-lo, però vull pensar que a partir de març s'està produint aquest canvi, que encaixaria un poc en el comportament un poc internacional de tots els països, o molts d'ells, d'una previsió de comportament algo menys negativa o algo més positiva, a banda del cas d'Alemanya, però això és una altra història en aquest moment, però aquest comportament, i també hi ha una cosa a tindre en compte, i és que, això ho hem comentat algunes vegades, el sector va tindre que augmentar els preus per tot el problema d'increment. Ja se ven menys en valor, se ven més en valor, menys en pes. Clar, diuen, s'han venut menys metres quadrats, però el preu mig sí que ja ha anat augmentant un poc. I el que també és cert... Prou per ells, no? Pareix que prou. Sí, el que passa és que les xifres llistes que les dona aduanes a través d'ACER i si apleguen com apleguen quan un les aconsegueix i no tinc, però això aquest és ICEX que ho publica i que també se pot treure perquè també treu preu mig però no ho ha mirat, és a dir, que en conjunt vull pensar que hi ha un element també que hem de tenir en compte i és que el sector ha exportat des de ja fa 3 o 4 anys tota la tecnologia INJET a tots els competidors de la ceràmica a nivell mundial i lògicament més d'un i més de dos clients del sector espanyol se plantejaran o s'hauran plantejat substituir una importació per la producció nacional perquè no han prestigiat el tall o el suficient per a que siga a pesar del preu
comparo, me quede en el cliente anterior. Ahí entraré en las rebaixes, en fires, todo lo que han comentado ya, que estén fars de dir-lo no. Y punto. Bé, hi ha un dato, interessants, el 80% dels mercats d'exportació del producte ceràmic han baixat la seva demanda. Sí, bueno, ahí... El 80%, i en el cas d'Itàlia i en el cas de Grècia... I s'ha notícia, la vista que l'ha publicat El Mundo, i segurament l'ha fet Dani, el que l'ha fet, jo vull fer-li un article sobre això mateixa, perquè, clar, jo no me fixe tant, no ho ha tret, en quins han baixat, si no veuria el preu mig, com ha quedat, clar. Però el conjunt, per a mi l'important és el conjunt com a tal, però si ens baixem en que l'important és fer metros i vendre, pues, lògicament això és un problema. Però Enrique, però en valorant m'ha incrementat molt este més respecte. Sí, en valorant el mes de març, per això, si això se produís, inclús el conjunt del trimestre, la baixada és mínima, és d'un 0,1%, és a dir, hi ha que veure si a partir d'ara va canviar aquest comportament. És clar que a nivell de cada país varia, a nivell de clients i tot el que més. Jo no sé si s'ha baixat des del país o s'ha produït. Però també és cert, Enrique, que la majoria, moltes empreses estan venent sobre estoc, no estan produint. Entonces, és clar, és a dir, si tu vens sobre estoc, que tindreix estoc, té un preu o un cost de que la millor és el que és, perquè és un estoc que sabe el temps que està ahí, el marge que tu te puig endur-te tenint en compte el preu actual, pues és el que és, no? Però inclús així, el valor en l'exportació augmenta a nivell econòmic de l'empresa, segurament... A mi me dona igual que preguem mercats, però si les ventes en valor anem incrementant... És que la notícia diu el 80%, que això queda molt bonic a nivell de notícia de primera pàgina del Mundo. No, però una altra cosa és dir... No. És dir, escolta, anem a veure per què està produint-se, i el cas de cada empresa, per suposat, no? No, però jo crec que... Jo quan he dit el del 80%, disculpa un segon, Ximo, però és el que ha dit ell. Jo no ho dic per un tema, és a dir, el que estem dient és que com d'alguna manera l'economia s'ha ralentitzat, i no només en Espanya, sinó que en molts de països, és a dir, el que està dient, o per almenys el que jo vaig interpretar en el seu moment quan vaig llegir la notícia, era que d'alguna manera la gran majoria de països destinataris del producte ceràmic espanyol havien disminuït la seva demanda per les raons que sigui. Però no té sentit. No té sentit, poden disminuir, però si estem incrementant el valor de les ventes... Claro, perquè antes a la mia tu venies, com nosaltres crec que era Enrique, 6,96 euros el metro quadrat de mitja, front al 13 d'Itàlia, doncs a la millor ara crec que estàvem en 9. En el 2022 va augmentar, les ventes van augmentar un 18%, 20 metros van baixar un 14 o 15 i el preu mig va augmentar 2 euros. Claro. Sí. Ara està en 9 i algo, si mal no recordo. L'italià no ho sé. Però hem dit moltes vegades, és cert que ha augmentat el preu mig de venda, però cal tindre en compte també quin ha sigut l'increment del cost mig de producció. Claro. Però sí que n'hi ha un dato que cal posar-lo damunt la taula perquè jo crec que és llamatiu i és important. Espanya en els últims 12 mesos ha tingut un saldo comercial negatiu de 59.274 milions d'euros i Castelló, la província de Castelló, en els últims 12 mesos el saldo és positiu. És a dir, a nivell productiu tenim una economia diferent a la mitja de l'economia espanyola. És que habitualment l'economia de Castelló és sempre, diguem, exportacions, menys importa la balança comercial, la tassa de cobertura, que es diu sempre superior al 100%. En aquest cas, en el primer trimestre, la d'Espanya és un 85%, és a dir, en el primer trimestre d'enguany és un 94% en Espanya, el primer trimestre de l'any anterior un 85%, en el cas de Comunitat Valenciana un 117% en el primer trimestre d'enguany, i un 102, i en Castelló un 174 l'enguany i un 111 l'any passat. Per què? Perquè s'ha disminuït moltíssim la importació de crus de petroli, en el qual s'ha importat menys, i quan veus ahir, i podries dir, no, és que està important-se menys material, que és el fonamental per a les empreses, i no, has de veure per què és... És que així distorsiona el petroli en la província de Castelló. El mateix en el port has de considerar el pes que té el port, i el global... Distorsiona molt, distorsiona molt. Que ho has de comptabilitzar, però si no profundisses, no ho veus. I al final és el que ha dit, bueno... Enrique, antes, n'hi ha que veure un poc tendències i hem d'esperar una miqueta, perquè la conjuntura internacional no... Si mires el BBC News o mires la CNN i això, veus que
no están muy contentos, ¿no? Si, no, si vas a Anglaterra, lleges que la inflación se está alargando más de lo que quisiéramos, si lleges la noticia que has dicho antes de Alemania, son dos trimestres que ha baixat el PIB d'ells, sí, sí, claro. Si vas a mirar a Estats Units, tenen hasta el 1 de juny, me pareix, per veure si el Congrés americà aprova per fi o no ho aprova lo de pujar el sostre de deute. Però, clar, sí, és que totes aquestes coses tenen de posar implicacions. Al final, diguem, tot s'arregla, però, clar, si tu perds 3 mesos, pues no arreglarà la tendència que se mantinga. En uns 15 dies i serà segurament el tema d'abril, tornarem a fer l'anàlisi i comprovarem si possibilitat i aquesta esperança de que hi ha un canvi de tendència. Se confirma o què, clar, sí, sí. Lluís, què vols contar-nos? Va, lo dels tontos. ¿Lo de? Lo de tontos. Ah, bueno, sí, no. ¿Los tontos? No, es que conoció a Adela Cortina, que es una catedrática ya jubilada de ética, una persona excelente y que ha deixat molta impronta en la nostra universitat, i que la universitat pues li deu moltes coses a Adela. En una entrevista en el diari El País de fa uns dies ha donat un titular que per a mi me pareix muy importante y que digo que los medios están creando una sociedad de tontos polarizados. Es decir, al final nos están convirtiendo los medios, que es medios de comunicación, vol dir, de difusión, de todas las redes sociales, y es decir, los medios. No, pero los medios en general. Es decir, pero al final no es una cuestión de los medios per si mateixa, sino la capacitat que tenim les persones d'entendre i de capacitat de crítica de lo que estem dient. No creuremos tot el que apareix publicat en un determinat mig. És a dir, i sobretot és un tema que és molt candent en les redes socials, sobretot pel tema, per exemple, dels influencers i demés, que a vegades tu tens una sèrie de seguidors basats en una sèrie de continguts que quan un analitza una mica deteniment en aquests continguts, diu, mare de Déu, te fiques les mans al cap i dius, jo me bajo d'este món, no? És a dir, però per un tema de que estem perdent, o sigui, la capacitat de crítica i la capacitat crítica fonamental per a millorar com a persones, per a generar coneixement, no? I al final acabem creient-nos per un efecte de pereza intel·lectual el que ens diuen sense entrar a valorar si realment és creïble, no creïble, o si és creïble, o si és sostenible aquesta idea. De moltes, ho parlàvem abans en off, antes de començar la tertúlia, que moltes vegades dius, és que anem a subvencionar esta activitat en un 80%, dius, ja, però si fas això és que no és sostenible. Pots fer-ho un fin de setmana, o passes de tot un dia, però si realment tu agafes subvencionar una cosa un 80%, és que aquesta cosa no és rentable. O hi ha que canviar el contingut d'aquesta activitat, o hi ha que buscar una alternativa per a fer-la viable, perquè al final, com antes deia Pepe, això no ho paga la Generalitat o l'Ajuntament, ho paguem tots nosaltres amb els nostres impostos. I al final, una cosa és el benestar social i l'intentar d'alguna manera fer possible que la societat sigui millor, tant econòmica com socialment, i una altra cosa és veure de quina manera podem millorar-la. És a dir, i ahir sí que cal anar millor. Una de les qüestions que heu comentat antes és l'efecte de solidaritat, que tu comentaves antes, Enrique, i aquesta capacitat de les persones per a remar tots en la mateixa direcció per a millorar una situació determinada, cosa que en el pas dels temps ens hem quedat més individualistes i han perdut aquesta capacitat de connexió i d'entendre el que és la realitat i de prendre a partir del fet. Aquesta frase de que estem creant una societat de tontos polaritzats i que són els medis globals els que estan fent, entra dins de la política de tirar-li la culpa sempre a un altre, que a més és no ningú, perquè els medis és algo tan etèreo que dime quin és el medio que està provocant això. Pot ser redes socials, pot ser premsa, pot ser ràdio, pot ser televisió, pot ser X. Jo crec que és una no assumpció de responsabilitats, perquè si s'està creant una societat idiotitzar i polaritzar, serà perquè des del principi l'educació que s'està donant a aquesta societat estarà creant
un caldo de cultiu adequat perquè la gent no pense, se idiotitze o se polaritze. Entonces, crec que si la societat estiguera educada per raonar, per pensar, per tindre sentit crític, seria un munt més impermeable a aquests factors externs que la idiotitzen i que la polaritzen. És a dir, crec que, i a més, ho diu una persona que per lo que has dit ha sigut catedràtica d'ètica. Si l'ètica fora un valor important dins de l'educació, que probablement se va perdent, a lo millor seria menys polaritzar i menys idiotitzar. Per exemple, d'ací dues setmanes tindrà lloc les proves d'accés a la universitat i n'hi haurà uns dies que Lluís i jo pues, no tindrem que anar a cuidar ningú examen ni a corregir perquè estaran les aules dedicades als estudiants futurs. Si ho mira les proves, veus que prepares unes preguntes que, entre cometes, estan dins de, no sé, dins d'unes ratlles, anem a dir-ho així, i no te pots despistar molt d'ahir. O sigui, és a dir, l'estudiant ja està, inclús en que poder arribar a ser crític, les no se n'ixen de sempre se pregunta això, això i això. Això no és un llistat. Vull dir, si tu fas l'examen de matemàtiques per accedir a la universitat, si és discutir un sistema d'equaciones, n'hi haurà discussió d'un sistema d'equaciones. Qui diu això ahir, després, jo també tindré culpa de lo meu, Lluís de la Dell, quan estarem donant classe, pues perquè no te pots desviar de tal tipus de pregunta, perquè si no pareix que és una sorpresa, causes un estrès a los estudiantes, se queixaran tots, i és una llàstima, i entonces estic d'acord amb tu que part de la culpa no té que ser llevant los medios, sinó que a vegades alguns... Enrique. Sí, directament també podem estar col·laborant. Curtet, és una cosa, que en Lluís la comenta molt, és el tema del turisme en els 4 millors mesos. Van ser fa dos o tres dies les dades, i ha vist en viatgers i pernotacions els 4 mesos com s'ha comportat aquest trimestre respecte a l'anterior. En el cas de Castelló hi ha un increment d'un 14% en viatgers i d'un 16% en pernotacions, Comunitat Valenciana un 24% i un 28%, i Espanya un 20% i un 21%. És a dir, ha crescut menys que Comunitat Valenciana, que Espanya, diguem, tant en viatgers com en pernoctacions, però ha millorat el comportament de l'any anterior, que d'alguna manera al principi d'any possiblement pensàvem que potser no aniria ni a línia. Les dades que t'ha donat... Únicament hotels, perquè càmpings i demés encara no han aparegut encara. El reallotjament reglat. Un minut. No, les dades que dona l'Organització Mundial de Turisme per a 2023-2024 són molt optimistes, no? En el sentit que, és a dir, se preveu que, o si no enguany, l'any que ve, millorarem les dates prepandèmiques. Aixes no les he analitzat. És a dir, aixes un dato de fa aproximadament 15 dies que va aparèixer publicat en l'Organització Mundial de Turisme. Hi ha una qüestió fonamental, no? Hi ha un canvi de comportament del turista, és a dir, el turista avui en dia aprofita qualsevol situació que té per a poder viatjar, no planificant temps, sinó que organitza o genera aquest viatge en molt poc espai, en la qual cosa pues, fa que moltes vegades les reserves i demés són les que són. No? Però aparentment, les dades que tenim sobre la taula en aquests moments és que els datos d'enguany i de l'any que ve van a ser molt... O la idea és que pareix que vagin a ser millors que els de abans de preder. Rafa, Enrique, Lluís, Pepe, moltes gràcies per participar en la tertúlia. El dijous que ve tornem, serà l'última de la temporada. O sigui, que ho esperem. El dijous que ve és l'últim? L'última de la temporada. A tots vostès, moltes gràcies. Tornem dilluns a les 7 de la vesprada.